són el futur de la robòtica, l'enginyeria mecànica o la innovació tecnològica, però avui juguen a Lego. La Salle Bonanova ha estat la seu de la final de la First Lego League, una competició on els participants, alumnes d'entre 10 i 16 anys, han de construir i programar un robot capaç de dur a terme tasques en aquest escenari, com arrossegar un camió, activar una palanca o posar en marxa un avió. Dels 34 equips finalistes, 7 són d'escoles barcelonines. Pots aprendre a programar robots, primer que tot, després també com investigar per trobar solucions i diferents materials o característiques que poden tenir diferents solucions que hem trobat. Hem descobert noves formes d'investigar, hem fet coses que normalment no s'hem fet, per exemple, els meus coneixements de plàstica abans eren bastant limitats i bueno, vaig tallar Porexpan, un Porexpan que era difícil de tallar i el resultat és prou bo, el tema plàstica doncs, hem millorat bastant. En rondes de 2 minuts i mig, els equips han hagut d'executar el màxim nombre de missions possibles. Prèviament han hagut de convèncer els jutges explicant-los el seu projecte. Estratègia, treball en equip, innovació, són alguns dels valors que prenen els participants de la Lego League, on s'hi sumen grans dosis de motivació competitiva. Posar la ciència pel davant, junt amb el joc, junt amb l'entusiasme, això és una equació, ja que estem parlant de ciència, no? Aquesta és una equació invencible. I aquest tipus de tornejos, aquest tipus d'activitats del món escolar lligat amb el joc, doncs són d'una eficàcia increïble per fer una cosa que ens interessa moltíssim, que és despertar vocacions científiques. Veuen que ells són els que són capaços de fer un robot, que aparentment és molt difícil i ho és, però que ells poden fer-ho, per tant, no els hi fa por després fer una enginyeria o una carrera tècnica. En total han participat més de 300 joves. Els 8 millors equips es classificaran per participar als tornejos internacionals.